Hola, bon dia. Avui us presentaré l'evolució dels condicionants i problemes. Us posaré uns exemples de com evolucionar diagnòstics per tal de no eliminar mai cap diagnòstic i no perdre informació. En aquest cas, un pacient que ens ha consultat per una massa mamària que més endavant acabem fent un diagnòstic de neoplàsia de mama. Per tal de, com us comentava, de no perdre informació, el que volem fer és evolucionar aquest diagnòstic de massa mamària a neoplàsia de mama i que tota la informació, els seguiments clínics que hem tingut de massa mamària pengin ara de neoplàsia mamària. Com ho podem fer? Doncs ens col·loquem sobre el diagnòstic de neoplàsia mamària, botó dret, i ens apareix aquest desplegable amb aquestes opcions i fem la tria de com evolució de. Se'ns obre aquesta pantalla i a la part inferior trobem tots els diagnòstics disponibles per evolucionar. La cerca la podem fer per la banda dreta, per el cursor de la banda dreta. Un cop hem triat el diagnòstic que volem evolucionar, en aquest cas massa mamària, pitgem l'icona d'afegir marcats als evolucionats i aquest diagnòstic ens apareix a la part superior. El següent a fer és guardar aquesta informació i el que veiem és l'arbre dels diagnòstics. El diagnòstic principal és neoplàsia de mama, del qual penja massa mamària. Aquest diagnòstic l'hem evolucionat. En el full principal de diagnòstics, ara només ens apareix neo de mama. El diagnòstic de massa mamària ara ja està evolucionat i per tant no el veiem. Per tal de fer el recull de seguiment de tota la informació d'aquest diagnòstic, podem fer un filtratge en aquest diagnòstic. Per tant, des de la pantalla de notes prèvies, ens col·loquem sobre el diagnòstic, aquí veieu la F de filtratge, i fem una cerca de totes les notes per aquest diagnòstic. El que veiem són tots els seguiments clínics que ara estan lligats a neoplàsia de mama, però com podeu veure, aquí també hi ha els seguiments clínics de massa mamària. Per tal de tornar a la pantalla principal, el que hem de fer és cancel·lar aquest filtratge i ja passem a la pantalla principal. Us poso un altre exemple. En aquest cas tenim un pacient amb diagnòstic d'insuficiència cardíaca, però que l'hem especificat i ara ja tenim un diagnòstic d'insuficiència cardíaca diastòlica. No volem perdre informació i per tant el que fem és evolucionar. Botó dret en el diagnòstic principal, en aquest cas insuficiència cardíaca diastòlica, pitgem l'evolució. Anem a la pantalla on trobem tots els diagnòstics disponibles per evolucionar, triem el diagnòstic que volem evolucionar, afegim els marcats als evolucionats i guardem. Aquí veieu l'arbre, insuficiència cardíaca diastòlica, del qual penja insuficiència cardíaca. A la pantalla principal veiem només el diagnòstic d'insuficiència cardíaca diastòlica i per fer el seguiment de tots els MEAPs que tenim ara que pengen d'insuficiència cardíaca diastòlica, fem un filtratge des de la pantalla principal de notes prèvies. Filtratge, la cerca, i aquí tenim tots els seguiments que ara pengen d'insuficiència cardíaca diastòlica, però que anteriorment estaven lligats a insuficiència cardíaca. No perdem cap informació, que això és molt important. Recordar-vos que tots els plans de cures que estiguin lligats a un diagnòstic que evolucionem no es perden. Per tant, això és molt important, no eliminar diagnòstics, perquè així tampoc no eliminem plans de cures, sinó que el que hem de fer és evolucionar-los. Us vull posar un exemple de com evolucionar més d'un condicionant. Fins ara us he explicat un sol condicionant, però en podem evolucionar més d'un. L'exemple que us poso és d'un pacient que ens ha vingut a consultar en diverses ocasions per dísnea, alguna altra ocasió per edemes malignes, i finalment fem un diagnòstic d'insuficiència cardíaca. Per no perdre informació, evolucionem aquests diagnòstics a insuficiència cardíaca. Botó dret, com evolució de,
i fem la cerca per el cursor de la banda dreta dels diagnòstics que volem evolucionar, dísnia i edemes maleolars. Afegim els marcats evolucionats i aquí veieu els dos diagnòstics que volem evolucionar i guardem. A l'arbre ara veiem el diagnòstic principal amb els dos diagnòstics evolucionats. En poden ser dos, tres, els que vosaltres creieu que han evolucionat cap a aquest diagnòstic principal. I a la pantalla principal tenim el diagnòstic d'insuficiència cardíaca. En qualsevol moment que vosaltres vulgueu consultar quin és l'arbre o quins són els diagnòstics evolucionats que pengen d'aquest diagnòstic principal, sempre podem fer una cerca. Ens posem sobre el diagnòstic que volem revisar, botó dret, i pitgem com evolució D i veiem l'arbre amb els diagnòstics que pengen del diagnòstic principal. Us volia comentar també que quan tenim un diagnòstic resolt i el volem evolucionar, ens apareix aquest avís que el que ens recorda és que no es poden evolucionar els problemes resolts i que només es poden evolucionar els problemes de salut actius o inactius. Per tant, és important tenir en compte que els inactius també els podem evolucionar. En aquest cas, tenim un diagnòstic de diabetis mellitus i pel que sigui volem eliminar aquest diagnòstic. Aquesta és una possibilitat, botó dret, eliminar. Ens demanen si realment el volem eliminar, diem que sí, ens demanen el motiu, un error, però resulta que no ens el deixen eliminar perquè aquest diagnòstic té una evolució. Per tant, el que hem de fer és anar-nos a l'arbre d'evolució que té aquest diagnòstic. Aquí veiem que tenia una glicèmia basal alterada que va evolucionar amb una diabetis mellitus i si el que nosaltres volem és eliminar qualsevol d'aquests diagnòstics, primer hem d'eliminar aquesta evolució. Botó dret, mitjançant les aspes, perdó, amb les aspes vermelles, les eliminem. Ens demana que si realment volem eliminar totes aquestes relacions. Si ho acceptem, ens les elimina. Ja veieu que aquí no es veu cap arbre que ara mateix pengi del diagnòstic principal, que és diabetis mellitus. Però des d'aquesta pantalla sí que podríem fer una nova evolució. Pitjant aquest full nou, podríem fer una nova evolució. Com hem estat intentant eliminar aquesta evolució, aquí ara veiem els dos diagnòstics que els hem eliminat aquesta evolució. I per part meva res més, us en deixo amb la doctora Franco, que us farà la següent presentació.